Hola, a aquesta sisena lliçó coneixerem les mesures profilàctiques a aplicar als productes càrnics amb la fi de poder evitar una parasitació alimentària al consumidor. Primer parlarem dels processos en general i després veurem per a cada paràsit propi de producte càrnic les seues mesures específiques. Per a començar, els processos per a l'elaboració segura de productes càrnics seran aquells que permeten eliminar els paràsits viables dels productes càrnics i, per tant, fer-los més segurs per a la salut del consumidor. Els processats tèrmics i la congelació són considerats els processos més segurs. Com acabem de dir, els processats tèrmics i la congelació són els processos més segurs, això sempre que s'hi arribi a les temperatures recomanades. Hi ha altres processos eficaços, com ara les radiacions, però són encara pocs els països que permeten la seva utilització i sempre sota determinades circumstàncies molt específiques. Els processos de refrigeració, deshidratació, salat, escabetxat, adob i fumat són totalment ineficaços si no es realitzen en unes temperatures o concentracions determinades. A continuació, anirem a estudiar els tractaments espècie per espècie de paràsits propis de productes càrnics que hem vist a les lliçons anteriors. Per al tractament del sarcocist, de sarcocistis bobiòminis, sarcocistis homiòminis i, sar i sarcocistis suiòminis, es recomana el consum de carn ben cuinada a una temperatura de 70 graus durant 15 minuts o 60 graus durant 20 minuts o a 100 graus durant 5. Sempre a més temperatura caldrà menys temps de cuinat i viceversa. O bé també el consum de carn prèviament congelada a una temperatura de menys 20 graus durant almenys 3 dies. Respecte al tractament per als cis tisolars de toxoplasma gondii, s'ha de consumir la car ben cuinada a una temperatura de 67 graus, de manera que a l'interior de la peça s'arribi a una temperatura mínima de 65 graus i mig. També podrem consumir la car prèviament congelada a una temperatura de menys 13, millor a menys 20, durant almenys un dia. Per al procés de congelació, anomenat abans, s'hi recomana la temperatura de menys 20 perquè s'ha vist l'existència de soques resistents a temperatures inferiors de congelació. També s'ha mostrat com un mètode segur el consum de car prèviament salada amb una concentració d'entre el 3 i el 5% de clorur sòdic entre 4 i 20 graus centígrads durant 3 a 7 dies. Com que el porc és un dels principals hostes intermediaris de toxoplasma gondii i el pernil salat o serrà un dels seus productes crus de major consum, s'han investigat les mesures profilàctiques necessàries per al seu consum segur i s'ha arribat a les següents conclusions. És segur que el consum de pernil salat curat almenys durant 14 mesos. També el consum de pernil salat a partir dels 7 mesos de curació sempre que s'haia congelat el producte a menys 20 graus centígrads durant 3 dies, just abans d'iniciar o just en acabar el procés de salat. Aquest procés de congelació no està inclòs als processos de curació avalats per les normes de la Unió Europea per a aquest producte. I per últim, la dosi de radiacions ionitzants necessària per a inactivar estos cistis solars s'ha estimat entre mig i 0,7 kg. Bé, en quant al tractament per als cisticels de TNA-SPP són els següents. En primer lloc, el consum de carn ben cuinada també a una temperatura de 63 graus durant 3 minuts i que arribi a l'interior de la peça una temperatura mínima de 55 graus durant almenys un minut. També és efectiu el consum de la car prèviament congelada a menys 15 graus durant 5 dies, a menys 5 durant 15 dies o a menys 10 durant 9 dies. S'ha vist que el consum de la car en salmorra amb una concentració de sal del 5% en trossos no molt gruixuts i a una temperatura de 25 graus durant 4 setmanes o a 0 graus durant 4 dies, també pot inactivar els cisticers de les espècies de tènia. I per últim, la dosi de radiacions ionitzants necessària s'ha estimat entre 0,2 i 0,7 kg. I per a finalitzar, anem a estudiar el tractament per a les larves de les diferents espècies de triquinela s'ha de consumir la carn ben cuinada a una temperatura de 70 graus durant 10 minuts i a l'interior de la peça ha d'arribar a la mateixa temperatura durant almenys un minut. També es pot consumir la carn prèviament congelada a menys 15 graus durant 30 dies o a menys 30 durant 6 dies, a excepció de les larves de triquinela nativa, l'espècie circumpolar, que són resistents a la congelació i poden estar actives més d'un any a menys 20 graus centígrads. Les peces de 25 centímetres de gruix s'han de congelar a una temperatura de menys 25 graus durant 240 hores o 10 dies i les més gruixudes, de 25 fins a 50 centímetres de gruix, cal congelar-les a la mateixa temperatura de congelació però el doble de temps, durant uns 20 dies. En el cas de l'exportació, les peces són de 18 centímetres de gruix, s'han de congelar a menys 10 durant 20 dies o a menys 23 durant 10 dies o a menys 29 durant 5 dies. Per últim, s'estima la dosi de radiacions ionitzants entre 0,1 i 0,6 kg. Com sempre, a les tres últimes diapos teniu unes referències i enllaços per a poder consultar i ampliar el tema. Gràcies per la vostra atenció.